Benvinguts. Avui les raons d'una Catalunya independent. Molta gent es pregunta coses sobre l'independència, avui resoldrem unes poques. Per més informació, entreu a www.assemblea.cat. Perquè volem l'independència del nostre país. Perquè volem demostrar el que val Catalunya, no val quedar-se enrere. Sí, però hi ha unes raons bàsiques perquè Catalunya vol l'independència ara. Doncs primer de tot, Catalunya està farta de donar diners a tothom i no rebre res. L'estat propi és un distintiu per poder demostrar el potencial de Catalunya. Catalunya vol veure a Espanya des del mateix punt de vista d'estat. Però, saps per què volem ara l'independència? Sense vergonya ens han expoliat. I volem netejar la mentida que fa temps han instaurat sobre Catalunya. Obrim les portes al món, Catalunya crida. Vull ser una nació. Això és, una terra d'oportunitats, on els somnis es fan realitat, on tot el poble diu, som Catalunya, ens tenen d'escoltar. Volem tot això, però. Que surti el sol en aquesta terra, que volen les aus en aquest cel blau. Som un país que no vol cap guerra. Mirem amb orgull la senyera, ens uneix una llengua.